Sitges s'endinsa aquests dies a la recta final del Festival de Cinema Fantàstic. Dissabte serà el torn del palmarès i de l'entrega de premis dels films que s'han presentat enguany. Tot i això, aquests dies el certamen està entregant guardons a la trajectòria de diferents cineastes. El Gran Premi Honorífic 2022 del Festival de Cinema Fantàstic de Sitges se l'ha endut el gran artista d'efectes especials Colin Arthur. El cineasta anglès té a la seva esquena algunes de les imatges més emblemàtiques de la història del cinema de gènere. Ha sigut el creador de criatures com les serps de Conan el Bàrbar o de les de la Història Interminable, però també de la sang sortint de l'ascensor de la mítica pel·lícula El Resplendor. Arthur, durant el seu discurs, ha recordat alguns dels directors amb els quals ha treballat al llarg de tots aquests anys, com Steven Spielberg, Wolfgang Petersen o Stanley Kubrick, que li va encarregar l'elaboració de les màscares dels simis de la famosíssima pel·lícula 2001, Una odissea de l'espai. Colin Arthur és, per molts, una llegenda viva dels efectes especials i del maquillatge del món del cinema fantàstic i del terror.